Són les 8:10, ho dèiem només començar el programa. Els primers pressupostos del govern d'Artur Mas arriben al Parlament de Catalunya avui en una votació de les esmenes a la totalitat i més enllà del debat polític, els diputats en què es troben i en què es trobaran a partir d'ara, doncs amb dificultats per accedir al recinte del Parc de la Ciutadella, perquè un miler de concentrats han passat la nit a l'entorn d'aquell parc i volen bloquejar aquest accés, o accessos que són, per exemple, estan distribuïts en 3 punts diferents, a cadascun dels 3 punts. Un dels nostres companys, per començar, en Roger Rovira, és a la cruïlla de Wellington amb el passeig Pujades, allà on hi ha hagut uns primers conats de contacte entre policia i manifestants. Roger. Doncs sí, estem en aquesta cruïlla, com dèieu. Aquí ara mateix hi ha un escenari de tensió continguda. I com podeu veure, l'escenari és un fort dispositiu dels Mossos d'Esquadra que estan envoltant a les persones que estan aquí concentrades, centenars de persones. També hi ha molts Mossos d'Esquadra, moltes furgonetes dels agents antiavalots. Aquí hi ha l'entrada de Wellington en Pujades. És per l'entrada que es creu que entraran els diputats que han d'anar avui al Parlament a votar els nous pressupostos. Aquí s'ha concentrat molta gent per impedir l'entrada dels diputats i en tot moment, quan veiem que arriben algunes persones que arriben caminant, no sabem si són diputats o treballen amb una altra tasca al Parlament, que arriben caminant, tothom els escridassa. Tenen un cordó que ha fet els Mossos d'Esquadra perquè puguin accedir per aquesta porta de Wellington en Pujades, i les furgonetes s'han col·locat estratègicament perquè totes les persones que hagin d'entrar al Parlament ho puguin fer per aquesta porta sense tenir contacte amb els concentrats que estan aquí fora. Això sí, ara aquesta situació de tensió continguda, però a primera hora del matí hi ha hagut moments en què hi ha hagut algunes petites càrregues policials. Hem pogut veure com els Mossos d'Esquadra treien a les persones que estaven davant d'aquesta porta, que ara estan custodiant, i els treien i els arrossegaven. I en aquest moment hi ha hagut alguns moments de tensió entre els concentrats i els Mossos d'Esquadra. Hem vist com els Mossos, alguna gent ha fet ús de la porra i també hem vist com es disparaven les escopetes de pilotes de goma. Tot això han estat en diferents moments de tensió. Ara mateix, com podeu veure, està tot en una calma, diguem-ne, continguda, i estarem molt pendents del que pugui passar, perquè ara mateix aquí és on hi ha el punt més d'informació i d'actualitat. Moltes gràcies, Roger. Aquest és el punt número 1 de connexió. El punt número 2 és a l'estació de França, davant precisament del que seria l'entrada principal, si més no la més coneguda, la tradicional, al Parc de la Ciutadella. Pol Marçà, què passa aquí? Bon dia, doncs aquí hi ha diversos centenars de persones que mantenen bloquejat aquest accés al Parc de la Ciutadella i, per tant, també al Parlament de Catalunya. És un grup de persones que estan assegudes des de primera hora del matí i que mantenen la seva posició en aquest punt. Val a dir que les persones concentrades aquí s'han anat movent, traslladant-se al llarg de les diverses portes d'accés que hi ha al Parc de la Ciutadella i, per tant, també al Parlament de Catalunya. De fet, tot plegat ja en aquest punt començava ahir al vespre. El punt de reunió que s'havia fixat a partir de les 7 del vespre per poder passar la nit aquí, fer ja una primera assemblea al llarg de la nit, va ser en aquest accés i a través de l'estació de França, i s'ha mantingut la presència de persones concentrades en aquest punt al llarg de tota la nit. La porta està bloquejada des de primera hora de la tarda, hi ha diverses pancartes que ja estan penjades i, evidentment, en aquest punt d'aquí, com passa pràcticament al voltant de tot el recinte del Parc de la Ciutadella, el trànsit està tallat ja. Aquesta és, doncs, la informació des del punt número 2. Anem al punt número 3, on hi ha la Marta Casagolda, que és concretament en un dels accessos al zoo per al carrer Wellington. Marta. Exacte, aquí també hi ha centenars de concentrats, com podeu veure, que barren el pas al Parc de la Ciutadella, i en aquest mateix punt també, com us explicàvem abans, hi ha un ampli i un fort dispositiu dels Mossos d'Esquadra, un carrer Wellington, que, per que us feu una idea, és on hi ha una de les entrades del Zoo de Barcelona, on en aquests moments la porta, com podeu veure, està completament tancada i barrada per contenidors i per tanques. Només queda un únic accés, és una petita porta lateral que hi ha en aquell espai, i justament ha estat quan s'han viscut alguns dels moments de tensió en què els concentrats han intentat increpar algunes d'aquestes persones, desconeixem qui eren, si treballadors del zoo o personal de seguretat, que miraven d'entrar per aquest punt, i ha estat quan han rebut alguns crits i també alguns insults. Hem de dir que en aquest punt del carrer Wellington és un anar i venir de concentrats d'una banda a l'altra. Per arribar fins a aquest punt ha estat una autèntica odissea, perquè hem d'explicar que el passeig de la circunvalació es troba completament tallat al trànsit. Nosaltres
nosaltres el que hem fet ha estat arribar-hi, accedir-hi a peu, mirant de travessar alguns dels obstacles que hi ha instal·lat, com contenidors i també algunes de les jardineres que han instal·lat en aquest punt. Un carrer Wellington on nosaltres ens trobem ara, que com us explicàvem, és una anar i venir de concentrats, i en aquest punt també hem de dir que és per on circula el tramvesós, en concret la línia T4, que ha quedat suspesa des de primera hora d'aquest matí. Per tant, des d'aquí, com podeu escoltar, crits a cridòria i també alguns xiulets i cassolada davant d'aquest ampli dispositiu dels Mossos d'Esquadra que barren el pas al Parc de la Ciutadella. Moltes gràcies, Marta Casagolda. No és el primer cop que, com a banda sonora, se sent TV3 Manipulació. No deixa de ser paradoxal que s'entengui per manipulació quan s'emet en directe, en rigorós directe, explicant exactament i veient exactament el que passa. Però són les circumstàncies de la vida, són les 8:16 minuts. Tot plegat avui ens porta a preguntar si us sentiu representats pels que volen impedir l'accés dels diputats al Parlament. És la pregunta del dia. De moment, el sí és el 56%, el no el 44%, 27033, matins, punt sí o no. Però, precisament, aquests concentrats són els que es trobaran, quan sigui l'hora, els diputats que han d'entrar d'aquí una estona al Parlament de Catalunya per participar en el ple dels pressupostos. De fet, la sessió d'avui començarà, com cada dimecres, a les 10 del matí, Anna Figuera, amb les preguntes de control al govern, i després s'entrarà ja en el debat dels pressupostos, que, recordem-ho, és de votació de les esmenes a la totalitat, unes esmenes que no prosperaran perquè Convergència i Unió ja compta amb el suport del Partit Popular. Anna, quan vulguis. Doncs, si tot va bé i els 135 diputats aconsegueixen entrar aquí al Parlament de Catalunya, a hores d'ara podríem dir que no hi ha cap diputat que ha aconseguit entrar, fins i tot alguns estan trucant per veure si podrien entrar amb altres vehicles que no fossin oficials, com a mínim oficials dels que tenen ja en el servei amb la flota de vehicles, sinó potser alguns cotxes més de protecció. En tot cas, si aconsegueixen entrar aquí al Parlament de Catalunya, i si tot va bé, els pressupostos tiraran endavant gràcies a l'abstenció del Partit Popular als pressupostos de Convergència i Unió. Una llum verda amb aquesta tramitació de pressupostos que, recordem-ho, hi ha una retallada del 10% de la despesa i que manté el nivell de dèficit en el 2,6%, el doble de l'exigit per l'estat espanyol. Si un no ha tingut més remei que pactar amb el Partit Popular aquesta abstenció, després de la negativa del PSC a donar-hi suport o també a tenir una abstenció. Per què, diuen des del PSC? Doncs perquè Convergència ha volgut suprimir l'impost de successions i no esperar-se un any més a fer-ho. Un impost de successions que consideren que afavoreix a les classes socials molt altes. També des del PSC asseguren que la despesa, la retallada de la despesa només malmet tot el que són polítiques socials i, a més, consideren els socialistes que no hi ha una inversió pública, uns ingressos que podrien aconseguir-se, per exemple, posant impostos a les nuclears o altres tipus de característiques. En tot cas, el govern lamenta aquesta irresponsabilitat, diuen, del Partit Socialista de Catalunya. Asseguren que aquí a Catalunya es fan les víctimes, quan, per exemple, a Madrid, el govern de Madrid, són els botxins. Per això avui, des de Convergència i Unió, els demanen i esperen que portin alguna solució amb aquests pressupostos i que portin una partida als diners que Madrid els deu. Ahir hi havia una batalla i una dialèctica política entre el PSC i el govern de Catalunya que es criticaven mútuament per aquests pressupostos que s'aprovaran avui. Vàrem observar com amb entusiasme i abnegació hi havia un acte de suport del Partit dels Socialistes de Catalunya al senyor Rubalcaba. Vés a saber que no fos que demà portessin una solució a com cobrar allò que l'estat espanyol deu a Catalunya, perquè si no d'altra manera no s'entendria. El qui menys responsabilitat directa té i actua amb més responsabilitat és el Partit Popular. Jo crec que queda clarament demostrat amb aquesta actitud que el senyor Homs ha deixat de ser el portaveu del govern per passar a ser un hooligan de la política. No entenem que l'actitud respongui a altra descripció que no sigui aquesta. I, per tant, sí que li demanem des d'aquí que s'excusi o que deixi algú altre ser portaveu d'un govern que parli amb més dignitat de totes les forces polítiques democràtiques del país. Recordem que avui el Partit Popular no dona el seu sí a que es tramitin aquests pressupostos, sinó que el que fa és abstenir-se. Esperen, en el tràmit d'esmenes parcials, poder finalment, en la votació que es farà definitiva el mes de juliol, potser poder donar el suport si Convergència i Unió té en compte les seves propostes, com per exemple retallar més empreses públiques. Moltes gràcies.
El Partit Popular, evidentment, està valorant la seva abstenció, però en cap cas nosaltres donaríem suport a uns pressupostos que creiem que són excessivament durs amb determinades retallades, que intentarem millorar-les, però que, en canvi, el que no podem és votar en contra d'uns pressupostos perquè el país necessita una estabilitat, una governabilitat i necessita que es comenci a reduir el dèficit i la deute que alguns ens han deixat. Ahir Convergència i Unió continuava negociant també amb Esquerra Republicana a veure si es podia abstenir, però sembla que aquestes negociacions no prosperen. També és cert que Convergència i Unió no vol arriscar-se amb l'abstenció d'Esquerra Republicana, sobretot després que Joan Laporta, el diputat de Democràcia Catalana, hagi dit ara que potser no dona suport a aquests pressupostos, tal com havia dit, perquè després del pacte, diu, entre Convergència i el Partit Popular. Veurem, doncs, com